Soc en Santi Serratosa i estem fent una sessió de percussió corporal i tota la visió musicoterapèutica que pot tenir aquest instrument, en aquest cas el cos. Durant tot el matí veurem diversos exemples de com podem utilitzar el cos com a instrument i quins processos seguim per tal d'assolir els objectius, tant si són musicals com extramusicals. Amb tota la vessant també psicològica que hi ha implícita en els processos d'aprenentatge, farem com molt hincapié a tots aquests processos així tan emocional i tan psicològic que és el treball amb la música i com tot això pot repercutir en el nostre treball com a musicoterapeutes.